two-step amb 32 counts, 4 parets. Comencem. Amb la dreta, pas endavant. 1, esquerra, 2, un roc amb la dreta davant. 3, tornem al pes. I mitja volta cap a la dreta i un pas. 4, pas amb l'esquerra i mitja volta. 5, pas enrere amb la dreta. 6, coaster step amb l'esquerra. 7 i 8. Pas un quart de volta cap a l'esquerra. 1, tornem al pes. I creuem per davant. 2, pas amb l'esquerra al costat. 3, creuem per darrere a la dreta. I quart de volta cap a l'esquerra amb un pas. 4, dreta, creuem per davant de l'esquerra. 5, tornem al pes. 6 i un shuffle, mitja volta cap a la dreta. 7 i 8. Pas amb l'esquerra, un quart de volta, rock step. 1, tornem al pes. 2, creuem per darrere. 3, costat. I creuem per davant. 4, rock step a la dreta. 5, tornem al pes. 6, per darrere. 7, costat. I creuem per davant. 8, rock step endavant. Amb l'esquerra. 1, 2, shuffle amb mitja volta cap a l'esquerra. 3 i 4, coaster step amb la dreta davant. 5 i 6 i coaster step amb l'esquerra. 7 i 8. Fins aquí la coreografia. Farem només amb els counts. Amb la dreta. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6,